It starts with an itch and a tingle. Aquesta cadira de rodes porta un home especial. És Isidre Esteve, pilot que ha competit en enduro i en 10 edicions del Dakar. El 24 de març del 2007 va ser una data fatídica per ell. I va ser el seient de la moto que em va donar un fort cop al sacre. I llavors va fer que se'm trenquessin les vèrtebres i llavors no vaig caure però vaig estar a la moto i després hospital i centre de rehabilitació i tot. Isidre Esteve es va fracturar 2 vèrtebres i es va quedar paraplègic. La seva és una història de superació, ja que no ha abandonat el món de la competició i el 2009 va córrer al Dakar en un cotxe adaptat. Penso que no sols jo, sinó tu has de lluitar pel que vols. És a dir, el tema de l'esforç per aconseguir les coses és un tema bàsic de l'educació de cada un. No perquè estiguis, en aquest cas, lesionat o amb una limitació, llavors t'has de plantejar si lluitaràs. És a dir, una persona no es fa lluitadora, almenys. Una carrera esportiva d'elit que podria haver-se trencat, però la tenacitat i la superació d'Esteve van prevaldre. Això sí, evidentment, la seva vida diària no tornarà a ser la mateixa. El que trobo més a faltar és prendre decisions ràpidament. Jo em dic l'espontaneïtat del moment. Si tu no pots dir, hòstia, ara em vaig a banyar-me a la platja. Avui, com diu ell, s'ha reinventat per continuar fent el que li agrada i és director del circuit de Catalunya d'Enduro i col·labora a TV3. Per recórrer aquest camí ha comptat amb ajudes que ell considera fonamentals. Llavors la família i qui tens al cantó, inclús el personal mèdic de l'hospital, és com si fos cas Déu. Jo vaig estar 3 mesos i mig a la UCI de Vall d'Hebron, inclús en algun moment vam veure que potser no en sortiria. Estem, per tant, davant de la vida d'una persona que està superant cada dia un patiment que pocs han sofert i uns problemes de salut extremadament complexos. És una sensació com saber, com preguntar-te, hòstia, però no estaré pas mort, no? Perquè si no sé on estic i tampoc no em puc moure. I aquest és el cotxe adaptat, el present i futur d'un home que es nega a abandonar el món que tant li ha donat, el motor. Agafa una actitud positiva sobre tot això. Si tu no agafes aquesta actitud positiva amb determinació i dius som-hi, no millores, no, és impossible. I llavors encara hi ha una cosa pitjor. Acaba perjudicant tot el teu entorn. És una actitud negativa, no sols t'afecta tu, sinó que afecta la gent que t'estima, la gent que tens al cantó, a la família, immediatament la família després.